Punt d'inflexió, el podcast que t'apropa als moments decisius que han canviat el curs d'empreses catalanes. El 31 de juliol se'ns va cremar tota la companyia. Vam tenir un incendi a la tarda, a les 6 de la tarda, fortuit, i com que nosaltres treballem en productes químics així, i era un dia de molta calor, el foc es va estendre ràpidament i en 2 hores es va cremar tota la companyia. És a dir, quan dic tot, tot. És a dir, no va quedar res. Amb motlles, maquinària, oficines... L'únic que sí que va quedar van ser les persones, i va quedar una còpia de seguretat de tots els arxius que teníem, no? I és un moment clau de la companyia i el moment potser més important, perquè allà vam descobrir que érem molt més forts del que pensàvem, no? I que l'empresa teníem uns valors interns i pels clients molt més importants del que pensàvem. En l'antiguitat es creia que l'au fènix renaixia de les seves cendres, però aquesta història no només forma part de la mitologia, és real, i la que avui us portem va passar a Catalunya. Es tracta d'Iberespar, una empresa que va ressorgir de les seves cendres després que un incendi reduís la fàbrica a runes. I precisament d'això parlem a l'episodi d'avui, de renéixer, de superar una crisi extrema i tornar amb més força i amb la vitalitat renovada. I qui millor que Artur Déu, el seu director general, per explicar-la. Com es reverteix una situació de crisi? Com es fa per començar de zero? Quins són els plans a curt, mig i llarg termini? L'Artur va tenir la sort de disposar d'un equip amb la mateixa determinació i ganes que ell tenia de tirar-ho tot endavant. I aquesta energia va ser el motor que els va empènyer a ressorgir. Però abans d'endinsar-nos en la seva història, escoltem l'opinió d'un reconegut expert que ens ajudarà a aprofundir més i millor en el tema d'aquesta setmana. Xavier Marcet, president del Lead to Change. El fènix, o com renéixer, és més difícil que néixer. Se m'acudeixen 4 coses importants en aquest procés de renéixer. Una, estar a prop dels clients, ser consistents, és a dir, evolucionar amb els clients i intentar servir-los el futur mitja passa per davant. Això en moments d'adversitat és més difícil, però és més necessari que mai. 2, tresoreria. La tresoreria és el respirador. Sense tresoreria no hi ha empresa. 3, singularitat. Intentar desesperadament buscar un factor de diferenciació que ens permeti captar l'atenció, que ens permeti aportar un valor diferent i captar valor. I finalment, lideratge. Algú que tingui no només capacitat, entre cometes, de manar, sinó també d'influir, perquè en moments de gran resiliència necessitem una gran influència. Punt d'inflexió. Un podcast d'acció en col·laboració amb Via Empresa. El 31 de juliol de 2019. Una data clau en la història d'Iberespar. Aquell dia, a causa d'un incendi agreujat per la presència de productes químics, aquesta empresa, amb més de 20 anys d'història, es va veure reduïda a cendres. De tot el que havien construït, ja no en quedava res. Quina va ser la primera reacció de l'Artur? Bé, ja no li quedava un escriptori per treballar, així que es va dirigir al lloc més proper on trobar una cadira i una taula, al bar del costat de la seva empresa. I va ser en aquella taula on Iberespar va començar a renéixer. Aquella tarda, si a les 6 es cremava l'incendi, a les 10 del vespre estàvem assentats en una taula d'un bar amb l'equip directiu decidint què fèiem l'any demà, no? I els havíem de donar seguretat que nosaltres teníem la voluntat de continuar, no? Vull dir, l'important d'aquell dia va ser que al cap de 2 hores de cremar-se, encara amb les flames, no, nosaltres vam dir, això ho remuntem. La voluntat de continuar, tan fàcil de dir-ho, tan difícil de fer-ho. Però si hi havia alguna cosa que aquella tarda tenien l'Artur, el David, la Marta, el Xavi i el Marc, era la voluntat de tirar endavant amb més fortalesa que mai. Quan ens vam reunir en un restaurant proper, vaig tenir molt clar que ens en sortiríem. Veig un equip que en menys de 4 hores va passar per totes les fases possibles del dol, des de la incredulitat a la ira perquè ningú feia res per apagar el foc, només per controlar-lo, a la pena i el plor més profund, a l'acceptació i l'agraïment perquè ningú havia pres mal. Cada dia tenien 10 reptes nous a resoldre i d'alguna manera sabíem que resoldríem, perquè així ho anàvem fent dia a dia. Al cap de poques setmanes activàvem de nou la producció i recuperàvem a poc a poc els clients. En pocs mesos teníem la nau productiva, fèiem front a comandes i participàvem a la Fira Internacional de la Piscina en Wellness Barcelona. Una important va ser el lideratge, que tot l'equip es va posar de liderat des del minut zero. És a dir, no,
Jo dic que a vegades que vam passar totes les fases del dol les vam fer en 5 minuts nosaltres, no? Ni la negació, l'acceptació, el dol, totes aquestes fases les vam fer en 5 minuts. L'endemà ja estàvem enfocant a veure què fèiem. No va haver-hi, jo no vaig escoltar a partir del segon dia cap, oh, quina desgràcia, ostres, això que ens ha passat. No, ni, tothom estava enfocat a treballar, no? Vull dir, això, l'enfoc cap a reconstrucció, cap a treballar, cap a ocupar-se de remuntar allò, era clau, no? En situacions d'emergència sovint caiem en la trampa de la immediatesa. La urgència ens envaeix, comencem a pensar desesperadament, ens oblidem dels plans i només reaccionem a curt termini. Ens ofeguem. Però quan et quedes sense res, te n'adones de la importància de centrar-te només en allò que és essencial. Agafes aire i dediques temps a pensar i planificar. Comences a veure el futur. I aquesta visió és la clau per ressorgir en el present. Simplificant, no? Una idea que teníem és anem a reduir l'entropia de la companyia. No? Les companyies tendim a... El mercat ens porta que vinga, més opcions, més desenvolupem productes i per què no afegim aquesta opció, per què no afegim aquesta altra? I es va complicant la companyia, no? A nivell de gestió cada vegada hi ha més elements, no? Quin pla comercial volem fer? Quin pla de màrqueting volem fer, no? I llavors el que vam fer és dir, tot el desenvolupament que anàvem fent, no? Teníem aquesta visió a llarg termini. I si no encaixava, no ho fèiem. I aquí ve l'altre punt important. En el dia a dia, les companyies ens costa molt dir que no, no? Dius, ve un client i intenta satisfer, intenta... I el curiós és que te n'adones que, havent simplificat la companyia, havent dit no a moltes coses, la companyia és capaç de generar després el mateix valor o el mateix negoci, no? De forma més simplificada. I l'altra cosa que vam fer també és aprofitar aquest moment, doncs, quan parlo de reduir l'entropia, doncs, reduir la complexitat a nivell de qualitat. Capacitat de reacció, visió clara, pla de futur i determinació. Tots els elements estaven alineats pel ressorgiment de l'empresa. Però què passava amb la part econòmica? Com es pot tirar endavant des del punt de vista financer quan tot s'ho han emportat les flames? Primer, tenir el suport d'un consell i uns accionistes que des del minut zero també ens van dir és que nosaltres estem aquí, no? Però no vam haver d'activar de diners de... No vam haver de demanar diners als accionistes. Vam demanar finançament a curt i mig termini per anar coberts, però no vam estar contra les cordes a nivell financer. Iberespa és molt més que una empresa exitosa. És un exemple de superació. Després de la devastació d'aquell incendi, es va aixecar amb valentia, replantejant estratègies i convertint-se en un referent. La seva història ens inspira i ens transmet un missatge molt clar sobre la importància de les persones en el teixit empresarial. Al cap i a la fi, aquestes són essencials per renéixer i continuar creixent amb ganes de més. Ganes d'anar a més, ganes de millorar, no? És a dir, la companyia, qualsevol reunió sempre hi ha propostes sobre la taula de com fer les coses millor, com atacar els problemes, no? Amb positivisme, jo penso que la, no? I tinc un... A vegades jo dic que som uns motivats, una mica massa, no? A vegades fem pressupostos i som capaços de llançar el tiro massa amunt i ens hem de centrar, no? Però vull dir que tenim una companyia dinàmica amb gent que mira endavant, no? I llavors tot això jo crec que es transmet a tota l'organització, no? Ja coneixem la història d'Iberespa, una història inspiradora que demostra que qualsevol crisi, qualsevol tragèdia, pot convertir-se en una oportunitat. A continuació, sotmetem a unes preguntes ràpides a l'Artur per conèixer millor la seva visió estratègica. Si et caigués del cel, posant per cas, 1 milió d'euros, què en faries? Primer dic que ja els tenim per fer-ho i que ja ho farem, no? Però els utilitzaria en millorar el coneixement per a dominar la part de venda a client final, no? Com conèixer com ser més efectius en la venda cap a client final, l'orientació cap a client final. I 50 treballadors, on els posaries? Si em regalessin 50 treballadors... Pues els col·locaria en desenvolupament de producte, d'innovació i en desenvolupament de tota la part de retail. Quina és l'actitud que més valores en un entorn empresarial? L'actitud que jo valoraria més en l'entorn empresarial seria el dinamisme i la proactivitat positiva, diria. Quin és el repte que més et motiva d'ara endavant? Doncs transformar Iberespa, la marca Coavia, en una marca que sigui líder
a Europa en els principals mercats. No? Nosaltres estem forts en el sud d'Europa, però ens queden mercats pendents d'entrar-hi. Quin és l'aprenentatge més gran que has fet a la feina a partir d'un error? L'error que potser he fet a vegades que milloraria doncs seria el saber prioritzar. Saber prioritzar. I per acabar, quina pregunta li faries tu a un empresari o empresària que ens estigui escoltant en aquest moment? Li preguntaria quines decisions o estratègies clau ha fet que ha fet que canviessin radicalment la seva companyia. Una pregunta que ens convida a reflexionar, però que ens pot ajudar a prendre moltes decisions importants de futur. Al cap i a la fi, el que ens demostra la història d'Iberespa és que si tot està ben alineat, ressorgir ens pot fer més forts i valuosos. Punt d'inflexió, el podcast d'acció de la Generalitat de Catalunya, en col·laboració amb Via Empresa, que t'apropa els moments decisius que han canviat el curs d'empreses catalanes. Si vols trobar el teu propi punt d'inflexió per transformar la teva empresa, entra a acció.gencat.cat. Generalitat de Catalunya, sempre endavant.